Tessègnia us ofereix aquest espai. Molt bona tarda i benvinguts una setmana més a La Comarcal, el programa on volem donar veu a tot allò que passi a casa nostra, al nostre territori. Avui comptarem amb Lluïsa Garriga. Ella és procuradora de la Reial Congregació de la Puríssima Sang de Nostre Senyor Jesucrist de la Selva del Camp. Amb ella volem parlar de dos elements patrimonials, com són el Via Crucis i el Vall de la Mort, declarats d'elements festius patrimonials i que se celebren cada divendres sant, una jornada que en el seu conjunt també està declarada com a festa tradicional d'interès nacional. Les nostres companyes Clara Marquí i Neus Reverter també s'aproparan fins a la Selva per descobrir-nos la feina que fa l'entitat SOS Ucraïna. Acabarem, com sempre, amb les millors imatges que ens heu enviat. Abans de tot, però, anem a repassar algunes de les notícies més rellevants de la setmana en un format més breu. A tall de prèvia de Sant Jordi, la Biblioteca Central Xavier Amorós de Reus ha acollit la taula rodona a escriure i publicar al camp. Amb la presència d'escriptors al territori com són Jordi Nogués, Conxi Baraut, Verònica Sevilla o Colla Valls i editors d'empreses reconegudes, es van tractar qüestions sobre l'experiència d'escriure i publicar un llibre al Camp de Tarragona, a més d'exposar les dificultats que tot aquest procés comporta. Acostumats a conèixer la vessant de Sant Jordi amb una publicació final, l'organització de la taula rodona ha volgut donar a conèixer quin és el procés previ a aconseguir tenir aquest llibre entre les mans, a través de les experiències personals de cada escriptor. Tots coincideixen en la dificultat que comporta aconseguir fer-se un lloc en el món de l'escriptura, a l'hora d'assegurar que cal comptar amb un punt de sort i tenir contactes en el sector. El JAPEC, Celnet i veïns del Morell i la Pobla de Mafumet han denunciat el mal estat de la línia ferroviària al pas per aquests dos municipis. La via serveix per al transport de mercaderies perilloses provinents de la petroquímica i la seva proximitat amb la zona urbana fa que el veïnat i les entitats ecologistes vegin amb preocupació el pas d'aquests trens. Es tracta de la via ferroviària 234 que va des del polígon químic nord fins a Reus i que al llarg d'uns 15 quilòmetres, des del polígon químic fins a Constantí aproximadament, s'hi poden veure travesses tancades, deixalles, esllavissades de terra i pedres o passos sense senyalització. A més, malgrat que segons el JAPEC només hi passen uns 200 trens l'any, aquests transporten òxid de propilè, una substància tòxica i inflamable. De fet, ja fa uns 5 anys que des del JAPEC i Celnet van iniciar tràmits per tal d'advertir d'aquesta problemàtica a DIF, que és qui té la competència sobre aquesta via. Ara han presentat una denúncia a la Fiscalia de Medi Ambient de Tarragona explicant la situació de nul manteniment de la via i l'evasió de responsabilitats per part del Departament de Territori, ADIF i l'Agència Estatal de Seguretat Ferroviària. Aquest 2022 se celebra el centenari de la creació del quadre La Masia Joan Miró, la pintura que va fer Miró sobre el seu mas, situat a Mont-roig del Camp. És per aquest motiu que la Fundació Mas Miró ha programat un any ple d'activitats que giren al voltant de l'artista i la seva obra coneguda arreu del món. Sota el lema 100 anys inspirant, la Fundació ha programat una trentena d'activitats que giren al voltant de conèixer el Mas Miró des dels 5 sentits. L'any 1921, Joan Miró va començar a pintar l'obra La Masia, inspirada en el mas que hi ha ubicat a Mont-roig del Camp, però l'obra no va finalitzar fins al 1922, a París. El quadre es troba actualment al National Gallery of Art de Washington, però això no impedirà que la Fundació Mas Miró celebri el centenari de la creació d'aquest quadre. Al programa hi ha propostes diverses i inspirades en la visió de Miró sobre la seva obra, com són concerts inspirats en constel·lacions, una recreació històrica del mas, a banda d'activitats familiars en diversos espais de Mont-roig i Miami. Els negocis de Cambrils estan preocupats pel turisme d'aquesta Setmana Santa. En l'any que se suposava que havia de començar la recuperació econòmica després de la pandèmia, s'han trobat amb un altre inconvenient, les obres de remodelació de la Rambla Jaume I. A finals de febrer arrencaven uns treballs que han tallat de punta a punta una de les principals artèries del municipi, perjudicant així els veïns i negocis de la zona. Ara estan preocupats pels efectes que aquest tall pot tenir durant la Setmana Santa. Assenyalen que serà una prova clau per preveure com serà l'estiu, però que tot i que Cambrils té un turisme recurrent, els preocupa que quan es trobin en aquesta situació es plantegin si tornar o no a l'estiu perquè no se'ls està posant les coses fàcils. De fet, asseguren que si les obres avancen al mateix ritme que fins ara, potser no hauran acabat tampoc de cara a la Setmana Santa vinent. Amb tot, reclamen que encara no se'ls ha posat les zones de càrrega i descàrrega i d'aparcament que se'ls va prometre abans de començar les obres i creuen que les decisions que s'estan prenent no encaixen amb les necessitats que tenen els veïns.
I com els dèiem a l'inici del programa, avui volem centrar la nostra mirada en la jornada de divendres sant de la Setmana Santa de la Selva del Camp. És una jornada declarada festa tradicional d'interès patrimonial a Catalunya i, per tant, té un cert interès cultural, però també històric, perquè ja fa més de 400 anys que alguns dels seus actes se celebren en aquesta vila del Baix Camp. Aquí volem saludar, i tenim avui al plató aquest dimecres, és a la senyora Lluïsa Garriga, ella és la procuradora de la Reial Congregació de la Puríssima Sang de Nostre Senyor Jesucrist de la Selva del Camp. Déu-n'hi-do, quin nom. Llarg. Però... com la seva història. Exacte. S'ha de dir tot sencer, senyora Garriga. Gràcies per venir fins a la comarca d'aquest dimecres. Entenc que una setmana complicada per vostè, perquè ara ho explicarem, però és l'única congregació, l'única confraria de la Selva, i per tant aplega a totes les famílies que participen d'aquest municipi de la Selva del Camp de la Setmana Santa. Com està tot plegat a 48 hores del dia X, el dia central de la festa? Enfeinats, molt enfeinats i amb molta il·lusió, això sí. El que passa que tal dia com avui és el dia que pugem els passos a l'església per demà començar-los a enramar. I en previsió de que avui plouria i ha plogut, ho vam fer dilluns. Llavors ho hem repartit una miqueta i anem tranquils. Després d'una cosa fem l'altra, tot sortirà bé el divendres. A més, com dèiem, Lluís, i com hem anat parlant extensament als mitjans de comunicació, venim de 2 anys de pandèmia que, ja sigui tradició religiosa, tradició cultural de qualsevol tipus, les ha anul·lat gairebé perquè, bueno, la situació era la que era. Com us ha afectat a vosaltres aquests 2 anys i què podeu recuperar? A nosaltres ens va anul·lar les processons al carrer. Deixa'm dir professons, perquè a la Selva en diem professons, com aquí. I el que passa que ho vam, tant el primer any que estàvem a casa, com l'any passat, que ja es permetia certa flexibilitat. Exacte. I algunes coses es van poder fer a nivell presencial, han buscat actes substitutoris per poder celebrar igualment la Setmana Santa. No es van fer les professons, però sí que es va celebrar d'una altra manera. Enguany en tenim moltes ganes de poder tornar a viure la professó al carrer. De fet, el diumenge ja vam fer un primer avançament, que fem el Via Crucis de Diumenge de Rams al Calvari, i n'hi ha ganes, hi ha moltes ganes de tornar-hi, i es veuen moviments de bestes, de gorilles, aquests dies va d'això la Selva. Al final som ciutadans mediterranis i ens agrada i necessitem trepitjar el carrer, i més amb una tradició, com dèiem, tan arrelada al municipi, perquè parlem una miqueta, centrem-nos en la jornada de Divendres Sant, comença amb el tradicional Via Crucis, un dels elements més coneguts de la festa major, de la setmana. És gairebé, és com una festa per major. Per la Selva és com una festa major. De la Setmana Santa de la Selva, un Via Crucis que comença tot just a les 7 del matí i que... com dèiem, és molt plàstic. Això també ha fet que hagi cridat molt l'atenció de vilatans d'altres municipis de l'entorn. Què té de característica aquest Via Crucis que el dia de Divendres Sant comença a les 7 del matí i que el diferencia d'altres Via Crucis que també celebren al Camp de Tarragona? El Via Crucis, com tu deies, és la professó que ha sigut, que a nivell plàstic dona més joc d'imatges, i llavors ha sigut un reclam per molts fotògrafs, sobretot, i que han guanyat amb aquest Via Crucis, amb imatges d'aquest Via Crucis, molts premis de fotografia. Llavors, això també ha sigut un altre reclam perquè vingui més gent al Via Crucis. Què té d'especial el nostre Via Crucis? És el més sentit com a poble. O sigui, per nosaltres, el Via Crucis és aquella reunió de poble que tots hi som a les 7 del matí. Val? Això, a part de la bellesa que pugui tenir. És un Via Crucis que surt del poble i s'endinsa en la riera i va amb un petit turó. Per tant, com dèiem, les imatges són molt boniques. A més, és el despertar del dia, dona molt de joc de llum. Per nosaltres és el sentiment. També hi ha la música. La música ara que he viscut altres Setmanes Santes, la música de la Selva és especial perquè és molt melòdica i a cada pas té la seva melodia pròpia, i moltes són autòctones del poble. Vull dir que, no sé, he anat amb altres professors que s'estila més, doncs, bandes de bombos i de cornetes. És un altre estil. Les professions de la Selva és una música molt melòdica. Són elements que donen la identitat a les nostres professions. La del Via Crucis seria aquesta. Al baixar del Via Crucis es dona un moment molt especial, que és l'encontre del Sant Crist amb la Mare de Déu de la Soledat, i en aquell moment se canta una peça que es diu
l'Estabat Mater de la Dolorosa. L'estem escoltant de fons, ara mateix, de fet. Interpretada per dues flautes travesseres, un fiscor i uns nens de veu blanca. Sí. Uh-huh. És un moment molt sentit per tots els sabatans. Diria que és l'Estabat de totes les peces, diria que és la més representativa de la nostra Setmana Santa. Parlaves d'una cosa que m'ha semblat rellevant, que és el sentiment. Perquè, evidentment, estem parlant de la Setmana Santa, hi ha la creença, la no creença, però en aquest cas parlem de sentiment i vull explicar una cosa que crec que farà entendre la gent que ens està veient des de casa l'arrelament que té la Setmana Santa a la Selva. Només hi ha una confraria, la que tu presideixes en aquest cas, de la que en formen part 600 famílies, no persones, famílies. És a dir, la gent s'inscriu com a família. Per tant, entenc que és una qüestió generacional. I és l'entitat més antiga de la població, perquè fa més de 400 anys que fem les professons i la gent té molta estima per la Setmana Santa i per la confraria en particular. I sí que hi ha aquest recolzament incondicional de la gent que quan busques, quan organitzes, tothom es presta a col·laborar i a fer. I és fàcil organitzar la Setmana Santa. Jo, l'altre dia ho dèiem, durant el confinament, en un dia i mig vam aconseguir que tothom tragués... Bueno, vam fer les professions sonores, amb la música, des de casa. Amb els músics i cantors van sortir als terrats a cantar, però vam unificar, a través d'altaveus que tothom va posar als balcons, la plaqueta, la maqueta que ens havia gravat Ràdio La Selva. En un dia i mig ho vam muntar, tots els carrers hi havia altaveus. És increïble, això en una gran ciutat no es pot organitzar. I és que hi ha una xarxa d'entitats, una xarxa personal, una xarxa de veïns que col·laboren quan cal, tothom suma, no? I és bonic per això, és important. I el que dèiem, en ple segle XXII, on potser el debat a vegades se centra molt en qui hi creu i no hi creu, aquí va molt més enllà d'això. Suma molt la tradició i el sentiment de que fas poble aquell dia, saps? Més enllà de la fe, que també hi ha molta gent que hi participa per la fe, però pesa molt la part de la tradició i de la cultura. Parlàvem d'aquest viacrucis molt plàstic i molt reconegut, però el Divendres Sant, com dèiem, és tot el dia reconegut com a festa tradicional d'interès nacional. Per tant, entenc que hi ha altres elements. La processó del Sant Enterrament, de Divendres Sant a la tarda, però també el Ball de la Mort. I la processó de l'Agonia. I la processó de l'Agonia. Sí, és que tot el divendres és festa patrimonial d'interès nacional. El Via Crucis té un reconeixement especial com a element patrimonial d'interès nacional, a més del conjunt. Llavors, al migdia fem la professó de l'Agonia, que és una professó que va pels carrers del centre de la població. I la part més especial d'aquesta és la gran participació de Canalleta, i el punt de quan arriba Sant Rafael, el rendiment d'armes dels armats quan passa el Sant Crist. I llavors anem a la professó del Sant Enterrament, que surt al Sant Sepulcre, amb els cavallers al Sant Sepulcre, i davant hi va el Ball de la Mort, que enguany fa 20 anys que s'ha recuperat. El Ball de la Mort el tenim datat, la primera datació escrita que tenim és el 1740, perdó. Segurament s'ha interpretat abans, però no en tenim encara constància. I es va recuperar el 2001 amb motiu del Ball o Martiri de Sant Andreu, que és una representació que dediquem al nostre patró cada 50 anys. L'any 2001 es va fer tot un treball de recopilació de melodies i, bueno, d'investigació a nivell musical, i vam trobar la melodia del Ball de la Mort amb un quadern d'orgue de Vilanova. I a partir d'allí el vam reconstruir amb el senyor Bargalló, un gran folclorista que malauradament doncs ja no hi és, d'aquí Reus. El vam reconstruir, no el volíem tornar a perdre, i per això el vam incorporar a la processó del Sant Enterrament l'any següent, que era el 2002. A més, és un dels únics Balls de la Mort de Catalunya. N'hi ha, no sé si arriben a la... Exacte, no sé si arriben a 5. I l'únic del Camp de Tarragona. Què el caracteritza amb aquest Ball de la Mort? Dels Balls de la Mort que jo conec, tots els integrants del ball representen la mort amb el pas del temps. Porten d'elements, doncs, el rellotge, la dalla,
la fragilitat del pas del temps. El Vall de la Mort de la Selva és un vall de morts de vius. És a dir, hi ha una mort i els altres integrants són oficis. Les balladores són oficis que porten... i ballador, perdó. I porten un element característic doncs, del pagès, del ferrer, del baster, a les mans. El significat és que la mort va encerclant, va prenent la vida a tothom, qualsevol sigui el seu estatus o la seva condició social. Per al darrere hi ha una vesta de la sang amb la bandera antiga de la cofreria, que quan pren una fila i els encercla, que representa que moren, doncs aixeca la bandera onejant amb la significació de que després de la mort ve la resurrecció de Crist. Aquesta és una mica la simbologia del Vall de la Mort de la Selva. Tot això passa aquest divendres sant, però enguany també, diguem-ne, la Selva del Camp viurà un moment especial el cap de setmana del 7 i del 8 de maig, si no m'equivoco, amb el Congrés de Confraries de Setmana Santa de Catalunya, el que us convertirà de facto en la capital de les Setmanes Santes a Catalunya. Breument, Lluïsa, perquè estem fora de temps, explica'ns una miqueta què suposarà per vosaltres com a confraria i també pel municipi organitzar aquest esdeveniment. Aquest congrés l'havíem de celebrar l'any passat, però degut a la pandèmia s'ha posposat per enguany. Per la Selva és una oportunitat d'obrir-nos una mica al món de les confraries d'arreu de Catalunya, perquè sempre s'ha celebrat aquest congrés amb capitals de comarca o en grans ciutats. És la primera vegada que es fa amb una població. I, per tant, és una oportunitat per donar-nos a conèixer, però també perquè la resta coneguin realitats de pobles petits com el nostre, que hem lluitat tota la vida per mantenir aquestes tradicions i aquests costums i passen desapercebuts moltes vegades a ulls de la gent, no? I serà un espai d'intercanvi, d'aprenentatge, de gaudi i que esperem que enguany no s'acaba la Setmana Santa el dissabte, sinó que per nosaltres continuem fins al maig. Doncs Lluïsa Garriga, ella és procuradora de la Reial Congregació de la Puríssima Sang de Nostre Senyor Jesucrist de la Selva del Camp, ara sí que ho hem dit. Confraria de la Sang per ser breus. Confraria de la Sang per ser breus. Sobretot, gràcies per venir amb una setmana tan atapeïda fins a la comarcal. Gràcies. Ja ho sabem, convidem a tots els nostres espectadors a gaudir d'aquest divendres sant a la Selva del Camp. Ens acomiadem fins a la pròxima. Que vagi molt bé el dia central, però també la resta de la Setmana Santa i sobretot aquest congrés, del qual també estarem ben pendents. Moltes gràcies a vosaltres. El que fem nosaltres és ara marxar uns moments a publicitat i tornem de seguida. Ja tornem a ser aquí, com els deia a l'inici del programa. Avui no ens movem de la Selva del Camp i és que fins a aquest municipi s'hi han desplaçat les nostres companyes Clara Marquiegui i Neus Reverter, amb l'objectiu d'apropar-nos al projecte SOS Ucraïna, una entitat que ja fa més de dues dècades que treballa en projectes solidaris amb aquest país i que ara, amb l'esclat de la guerra amb Rússia, ja acull a una cinquantena de persones a la Selva i a moltes altres poblacions i municipis del Camp de Tarragona. Avui a la Comarcal hem vingut a conèixer un projecte social a la Selva del Camp. El projecte SOS Ucraïna, format per Acció Familiar Barcelona i Coopera, treballa des de l'any 2002 en projectes d'acollida a Ucraïna. Amb l'esclat de la guerra no van voler-se quedar al marge i han continuat fent aquests projectes d'acollida grupal, que és el que ells tracten. I per això estem aquí amb Pilar Fuster i Rafa Moreno, que es troben al capdavant del projecte. Expliqueu-nos una mica on comença la vostra vinculació amb Ucraïna. Mira, va començar l'any 2002 perquè jo soc professor i vaig intentar fer un projecte per implicar els meus alumnes en l'ajut dels immigrants que llavors hi havia a Barcelona. I després, molt ràpidament, vam prendre consciència de la situació dels nens a Ucraïna i vam començar un projecte d'acollida de nens a l'estiu aquí amb famílies de Catalunya i de tota Espanya. I un cop esclata la guerra, entenc que teniu una vinculació amb aquestes associacions d'allà d'Ucraïna, i què és el que feu? Doncs immediatament es va mobilitzar per tal de fer un rescat dels refugiats, en aquest cas de les refugiades, perquè moltes d'elles ja les coneixíem i coneixíem de la seva situació i van tratar de fer el millor possible un projecte d'ajuda. I Pilar, explica'm una mica, quantes recollides heu dut a terme que hagin tingut destí aquí a la Selva del Camp? A la Selva del Camp hi ha 51 persones, però s'han recollit
326 persones que estan en diferents cases a Catalunya. I quines són les dificultats més grans que us esteu trobant en tot aquest procés d'acollida? A veure, el més difícil és trobar les cases grans, perquè és molt millor treballar en grup que no treballar. Primer, perquè per elles és molt més agradable i molt més fàcil i empodera a les mares estar juntes. És una mica com el seu país, fer una mica de la casa, el seu hogar i el seu país. Molt bé, doncs ara el que farem és entrar en aquesta casa d'acollida i conèixer les seves responsables. Ja som a dins i ara estem amb la Iolanda, que és una de les responsables d'aquesta casa d'acollida. Explica'ns, un cop arriben aquestes persones que acolliu, quin és el protocol? Hola. El protocol és que nosaltres acollir les persones. Com ja sabem nosaltres quin tipus de famílies vindran, normalment tenim mares amb fills. Llavors, el sàpiga, si arriben a l'hora de dinar, ja tenim el dinar, tenim tota la casa preparada per a ells, els llits fets, com una família, com si tu tinguessis uns invitats i diguessis, aquesta és la idea, fer de família, i llavors, estan. Des a nivell de territori que m'has preguntat, el primer que fem és fer papers. Integrar-los a dintre de... anem a la Policia Nacional, a Sanitat, escolaritzar, empadronament, tot. És el que a nivell de PAP fem tots els papers perquè comencen. Col·legi els nens, les mares català i castellà, que estiguin a padrona i puguin treballar. Ara estem amb la Carlota, que és una de les altres responsables d'aquesta casa, i ensenya'ns una mica com és aquesta casa d'acollida per dins. Doncs mira, aquesta casa, ara estem a la zona de la cuina, on estem elaborant ja el dinar per avui, amb l'ajuda de persones voluntàries i també mares ucranianes que ja ens comencen a ajudar. Aquesta zona que ara estem passejant és la zona de neteja, on tenim el fregaplats, que tots hem fet un aprenentatge, perquè és industrial, i ningú sabia com anava, el de casa és molt fàcil, però aquest era una mica més complicat, però totes hem après, i tot el manatge, no?, de lo que són plats, vaixelles, etc. Que això ara elles ja han après, i elles ens ajuden i posen taula, etc. Ara entrarem a la zona de lo que és, lo que ha de ser el saló. Ara en aquest moment veieu que hi ha taules, perquè el menjador de la casa l'estem acabant de restaurar, si Déu vol el dimarts que quedarà, i totes aquestes taules passaran al menjador. Per tant, aquesta zona serà una zona d'esbarjos per ells. Tenim una tele amb un racó, posarem una altra, posarem més sofàs, i estem habilitant una zona d'estudi, perquè els nens ucranians grans que tenim adolescents, alguns poden continuar l'escola online. Llavors, li estem habilitant que a través de persones d'aquí, de la selva i d'altres llocs de la província, ens han donat també ordenadors perquè ells puguin continuar aquesta tasca, no? Pel que fa una mica a l'escolarització i el seguiment de l'educació de tots aquests infants que esteu acollint, com ho esteu fent? Doncs mira, primer el que vam fer és, amb el primer grup, fer tots els papers que necessitaven a nivell de Policia Nacional, i després també l'empadronament a l'Ajuntament, la Creu Roja també ens ha ajudat, i altres entitats, Consell Comarcal, i ara en aquest moment tenim aquí a la selva dues escoles. Llavors, en funció de les places, ja s'han fet les prescripcions per poder matricular, i començaran després de Setmana Santa, que això penso que ajudarà molt a que les mares puguin estar més integrades i puguin tindre un espai perquè elles també puguin buscar feina. El que és molt maco veure és l'interès que tenen per aprendre el català i el castellà, i ja han començat amb classes de voluntàries que han vingut. Doncs ja ho heu vist, aquest és un projecte social d'acollida que tenim aquí al Baix Camp i que està fent la vida una miqueta més fàcil a totes aquestes persones refugiades del conflicte entre Rússia i Ucraïna. Nosaltres ens acomiadem aquí. Adeu!
Gràcies, Clara, gràcies, Neus, per apropar-nos a aquest projecte i amb aquest reportatge arribem al final de la comarcal d'aquesta setmana. No marxem sense abans recordar-los i que poden seguir enviant-nos les seves millors imatges al correu del programa lacomarcal@canalreustv.cat i que també poden fer-ho a través de les xarxes socials amb l'etiqueta La Comarcal o l'etiqueta Canal Reus. Nosaltres hi tornem la setmana vinent per conèixer de ben a prop el que passa a casa nostra. Fins llavors, que passin una bona setmana. Fins aviat.